Estem a dansa, som la classe de tercer i avui anem a ballar. Què anem a ballar-hi, Anna? Què anem a ballar? Un vals? No. No, què anem a ballar? Qui m'ho explica? Jo! A veure, per aquí, què anem a ballar, John? Fungalàfia. Fungalàfia. I Fungalàfia és una dansa de quin país? D'Àfrica. D'Àfrica. Concretament, jo he dit el país? Sí. Nigèria. De Nigèria. Es diu Fungalàfia. I l'Andrea m'explica aquesta dansa per què serveix? De... Per la pau? La benvinguda. Ah, a veure aquí l'Ariana m'ho torna a explicar. Per donar què? La benvinguda a tots. A tothom. Molt bé. I quines paraules fa servir? Quines paraules africanes volen dir benvinguts, us donem la pau? Funga alàfia. Funga alàfia. Què més, Lola? Així, així, així. Així, així. I amb quins gestos ho direm, Laura, ho saps? El funga, l'àfia, així, així, quins gestos fem? Cap, parlant i el cor. I amb el cor. Molt bé. Doncs ara ens disfressarem d'africans sí. I anirem a ballar sí. El funga, l'àfia. En el teu país, Jean Will, tu l'havies ballada aquesta dansa? Crec que sí. Sí? Si no li preguntes quan arribis a casa, eh? Necessitem disfressar-nos per això, no, Àlex? Sí. Què farem servir, a veure? Mocadors. Mocadors? Doncs mira, si un cas ja podeu venir cap aquí. Grocs per les noies, verd pels nois. El vermell el deixem, els nois se'l posen al cap i les noies a la cintura. Thank you.
Un, dos, tres, e. Puga a l'àfia, aixé, aixé. Puga a l'àfia, aixé, aixé. Molt bé. Pot sortir ara l'Àlex. A veure l'Àlex, com va aquest punga a l'àfia. Un, dos, tres, e. Punga a l'àfia, aixé, aixé. Punga a l'àfia, aixé, aixé. Molt bé, una nena. Megan, vine cap aquí. A veure què tal la Megan amb els bongos. Un, dos, tres, e. Punga a l'àfia, aixé, aixé. I l'última. Vinga, Iana. Provem. Un, dos, tres, e. Punta a l'àpia, aixé, aixé. Punta a l'àpia, aixé, aixé. Iana, quin instrument és aquest que toquem? Els bongos. I em dirà el Paulo, aquest instrument de quina família és? D'Àfrica? No. És d'Àfrica, però de quina família? De percussió. Jean-Will. Percussió. Una altra pregunta. És percussió amb membrana o sense? Membrana. Toca la membrana, Iana, a veure. És pell, oi? Molt bé. Em vols dir un instrument de percussió que no tingui membrana? El tambor. El tambor no té membrana? Sí. Sí, a veure per aquest cantó d'aquí. Qui em diu un de percussió que no tingui membrana? A la classe en tenim molts. Un 10 pel Mateu, els plats. Un altre de percussió que no tingui.